A més de l'Inter de Milà, el Benfica i alguns equips de la Lliga que van preguntar per Jesús Vázquez a l'estiu, la Premier League també s'interessa pel jove lateral esquerre del València que està en boca de tothom. El Leeds, la direcció esportiva del qual està sota la supervisió de Víctor Horta, que coneix bé el València i la Lliga, s'incorpora al vagó dels equips que el volen. En tot cas, res sembla canviar en la prioritat de Jesús Vázquez, que és triomfar a València, malgrat el nou interès que ha revelat Radio Marca. El futbolista vol i necessita jugar, necessita un projecte i si no a Mestalla ha de ser a l'estranger, cedit o d'alguna manera. Amb 19 anys necessita minuts i a València amb Gaia i Lato li costa molt. El somni del futbolista, segons va saber el Desmarca-València, segueix sent l'èxit aquí, però espera que el club, després del viatge a Singapur, es traslladi. No havent tingut minuts en els últims partits, sobretot el Real Betis quan es va resoldre i Gaia havia d'anar al Mundial, van fer mal a un Jesús que veu que el sub-21 no el crida i que necessita entrenar. David Silva i els seus dos encàrrecs són l'exemple a seguir. I dins d'aquesta informació, el periodista Paolo Vergiglia garanteix que l'Inter de Milà ja coneix el cost que pot suposar el fitxatge de Jesús Vázquez, entre 1 o 1,5 milions per la cessió i 7 milions d'euros per l'opció de compra. En la seva possible sortida del València, les ofertes no seran cap problema, ja que el poc temps que va jugar va aprofitar els minuts per destacar. I encara que vol aconseguir un lloc a l'equip de la capital del Túria, la seva marxa és una gran possibilitat tenint en compte el poc que té l'entrenador Gennaro Gattuso amb el seu futbol.